company Òscar, d'Educació, ens explica un parell de coses. Bueno, primer que res, tota la solidaritat amb els companys i companyes, professors i alumnes de la Universitat de Barcelona que van ser expulsats del rectorat, desallotjats per la policia, que sembla mentida que la policia hagi entrat més cops a la universitat en els últims 30 anys de la transició. Quina Ramírez dimissió! ¡Vida Ramírez! ¡Dimisión! ¡Vida Ramírez! ¡Dimisión! ¡Vida Ramírez! ¡Dimisión! ¡Y Vida Ramírez! ¡Dimisión! ¡Vida Ramírez! ¡Dimisión! ¡Vida Ramírez! Concebem l'educació pública com un dret social des de 0 anys de la universitat, des de bressol, passant per primària, secundària, escoles d'adults, no com una mercaderia. Diem que la LOMCE i la LEC i l'estratègia 2015 a la universitat l'únic que intenten és mercantilitzar un dret social. Defensem una educació inclusiva, democràtica, igualitària i per suposat en català. No pagarem el teu deute amb la nostra educació.